Ara estem endinsats en rebaixes d'estiu. Hi ha alguna novetat per aquesta etapa? Per les rebaixes, bueno, estem, ara ja aquesta campanya ja està en marxa, vull dir que serà així. El que sí que de cara a l'últim trimestre de l'any hi haurà segurament, igual que vam fer una fira al carrer en el, ara, no, en el mes passat, vam fer una fira al carrer per donar a conèixer les botigues i tot, i era una fira, en principi, que l'important era donar a conèixer l'establiment i vendre tot. Ara hi haurà una fira segurament durant el setembre per liquidació d'estocs, una fira d'estocs al carrer, no? Una fira on tu podràs anar i tothom traurà les peces de final de temporada i tot a un preu molt bo. I perquè amb aquest mateix objectiu de donar-se a conèixer, doncs, al llarg d'aran feu diverses activitats, com per exemple doncs, el concurs dels punts de llibres de Sant Jordi o la campanya de Nadal, no, aquell sorteig. Sí. Veieu sempre les mateixes cares, cada vegada veieu que hi ha un públic més ampli. Sí, nosaltres estem molt contents d'aquestes campanyes que han arrelat molt. El Sant Jordi és una campanya, a part de que hagi arrelat molt, és simpàtica, és maca i a la gent li encanta, no? Els punts, i a més hi ha gent que fa col·lecció i ha de bona devoció per la col·lecció dels punts de llibre, no? La de Nadal és una campanya més comercial, més per animar les ventes de Nadal, no? Amb les dues, la veritat és que sí, notes que hi ha una sèrie de gent que té l'hàbit de participar en les campanyes que fem i que demana. I últimament també, per un altre cantó, anem veient un creixement de la gent que ha vingut a viure a Cardedeu, que es va incorporant mica en mica i que aquestes campanyes les valora molt bé. Parlem ara de les noves tecnologies, que ens hem d'anar adaptant als nous temps, i parlem de l'aparador digital. Com sorgeix aquesta idea d'aquest espai virtual on els establiments poden exposar per internet els seus productes? Com us n'assabenteu de... Bueno, evidentment, com a comerciants i com a persones que estem de cara al públic, també tenim una part de formació, no? I sempre intentem veure per on va el mercat. Aleshores, amb algun contacte amb l'Ajuntament i amb això, vam veure, ja va sorgir aquesta possibilitat de l'aparador digital, igual que n'han sortit moltes altres i que molts establiments ja tenen ells per ells sols les seves pàgines web i fins i tot hi ha establiments que fan la venda, ja fan venda en format digital, no? I o pagament i tot. Aleshores, nosaltres com a Unió de Botiguers ho hem provat, hem estudiat coses, ara traurem, ens posarem a la pàgina web, però el tema de la venda digital la considerem més una eina de cada establiment, perquè per nosaltres el que valorem molt és la venda per proximitat. Per això defugim una mica a fer una bandera de que nosaltres, el nostre gran mercat no serà el digital, el nostre gran mercat és el cada dia, el que la gent vingui a la botiga, de poder-los atendre bé. Això és el que oferim nosaltres respecte a l'altre mercat. Però tampoc ens neguem en aquest mercat, perquè és un complement. I la veritat és que hi ha moltes botigues del poble que ja tenen la seva pàgina web i que fan el servei, i que ara, amb la pàgina web que traurem properament, aviat ja, segurament aquest mes, a la Unió de Botiguers, serà una demostració d'això, no? Que tu podràs linkar des del llistat d'establiments i accedir a la pàgina web de cada establiment, però nosaltres no venem, sinó que vendrà serà el propi establiment dins i cadascú amb les seves possibilitats o amb el que ell cregui que ha de fer, si ha de vendre digitalment o no ha de vendre, o pot ser simplement, com deies tu abans, un aparador per saber que aquell establiment quins productes ofereix. Per tant, adaptar-se a les noves tecnologies sense deixar aquesta filosofia de proximitat. Exacte, sí, sí. Parlem ara de la vessant més ecològica de Cardedeu, del comerç de Cardedeu, d'aquestes bosses de tela que llenceu cada any, que a dia d'avui suposo que tot Cardedeu venga de tenir una bossa, però es veuen als comerços aquestes bosses? Sí, nosaltres estem molt contents de la campanya, de com han anat tot des que es van començar a implantar ja fa forces anys el tema de la bossa, perquè també és una cosa que sempre ens ha interessat i ens ha preocupat el tema del medi ambient. El tema de les bosses, igual que en el seu moment el tema del got, que Cardedeu va ser una... de les poblacions pioneres. El got de la Festa Major, ara tothom, qualsevol, bueno, obres a l'armari de casa, hi ha 25 gots de la Festa Major de tot arreu, de tots els barris, però al principi la Unió de Botiguers va formar part d'aquest inici de la Festa Major i dels gots i de rentar-los i de fer-los, i sempre hi han cregut, no? I la bossa és una de les coses que potser ha funcionat més bé. I durant molts anys hem estat fent cada any bosses, en col·laboració amb la regidoria de Medi Ambient, i hem anat llançant bosses al carrer, però potser aquesta fase ara ja l'hem acabada. I ara estaríem en una fase, de fet aquest Nadal les vam fer de paper, unes per complementar, com més de regal per Nadal, però ara estaríem en una fase ja de dir, bueno, tothom té bosses, ara el que hem de fer és que tothom les faci servir. I els esforços els destinarem ara una mica cap a la formació i cap a la sensibilització de la gent, sobretot del jovent,
de que és important que quan vas a comprar, quan vas a fer l'activitat, ja que surts de casa i surts amb bicicleta i penses agafar la bicicleta i el casc, també has de pensar agafar la bossa i així, d'aquesta manera, anar contribuint entre tots a, bueno, a generar menys residus. Per tant, com a projectes de futur podem dir la venda, o sigui, la fira aquella de cara al setembre per la venda d'estocs, intentar promoure més aquestes bosses de plàstic, de tela, i també alguna altra novetat? Sí, jo penso, potser una de les més importants i que fa temps que seria la creació de la targeta pròpia del comerç a Cardedeu. O sigui, amb la Unió Botiguers, amb la Caixa de Pensions, farem una targeta pròpia per la gent de Cardedeu per comprar a Cardedeu en els establiments associats. Aleshores, aquesta targeta serà igual que una targeta, tu podràs anar al caixer, podràs fer, però quan vinguis als establiments tindrà un valor afegit. Tu, el seu fet de, per acció de compra, per comprar, el fet de pagar amb la targeta, et podrà repercutir doncs, en premis directes, que segurament seran des de petits valors només per passar la targeta, o entrar en sortejos i una sèrie d'activitats que faran que la gent vagi valorant i que vagi veient un motiu més per anar i seguir comprant a Cardedeu. Doncs, si vols llançar un missatge allò ja per acabar de convèncer els cardedeuencs que comprin a Cardedeu, perquè em sembla que poseu allò a l'abast totes les facilitats que teniu. Bé, nosaltres l'únic que voldria deixar clar o m'agradaria transmetre una mica a la gent és que, bueno, parlàvem de la crisi, parlàvem de comprar a Cardedeu, parlàvem de fer poble. Nosaltres, el comerç sempre ha estat, el comerç, i en aquest cas no és l'Unió de Botiguers, sinó el comerç en general del poble, ha estat sempre un eix vertebrador en el poble. De fet, els primers pobles, i ara és molt pedant, però els primers pobles d'allà enrere es van començar a crear a partir de Cruïlles, on algun comerciant va decidir, em planto aquí, no? I aleshores, a partir d'aquí, es van anar creixent al voltant i es van anar fent els pobles i les ciutats. La gent abans era molt més nòmada, no? Aleshores, el que ens agradaria és que, esclar, nosaltres hem sigut sempre l'eix i volem ser una part important del poble. I això es nota en quan amb les activitats culturals i esportives, qualsevol que vol fer una festa, vol muntar la festa del barri, amb el primer que pensa a l'hora d'anar a buscar diners és en el comerç. I el comerç, potser ara no tant com abans, perquè hi ha moments de dificultats, però quan realment es pot, el comerç ha col·laborat i ha respost. Doncs una mica ens agradaria que la gent entengués que ara és el moment del revés, no? De respondre al contrari, que el fet de comprar Cardedeu beneficia a tots en general. Bé, doncs amb aquesta reflexió queda enllestida l'entrevista. Moltes gràcies per venir, Rafael. Bona nit i gràcies. Nosaltres tornem dilluns amb una altra entrevista d'actualitat.